I dels 15 milions d'euros que el Pla d'Infraestructures Educatives del Govern dedica a Menorca, més d'una tercera part queden a Maó. Des de l'equip de govern municipal han acollit amb satisfacció la notícia dels 5 milions d'euros que el govern de la comunitat preveu invertir al municipi. 3 milions i mig entre la reforma del Conservatori de Música i la nova escola d'adults de Maó. I 1,5 milió més per a l'ampliació de l'Institut Joan Ramis i Ramis. La batllessa, Conxa Juanola, diu que és una passa endavant, però deixa caure que potser els diners per escometre el projecte del nou conservatori es quedin curts. Veiem que ja se fa la tercera, quarta i quinta de l'escola d'adult, del quarter de Santiago, que són les tres que queden, hem fet la primera i la segona. Per tant, això permetria acabar aquesta obra i tenir aquesta instal·lació per l'escola d'adults disponible. I la resta, bueno, està previst, veiem, pel conservatori, tot i que pensant que serà insuficient, però és una passa endavant.